Aquestes i moltes més per interpretar un dels grans autors del nostre llegat, Juli Garreta i Arbós. Bé, aleshores dic que el nostre concert compleix aquesta doble transformació perquè, per una banda, una transformació va esdevenir, diguem-ne, a principis del tombant del segle, entre el segle XIX i el segle XX, quan la sardana, que era una forma festiva, una forma popular, que diguem-ne era descendent de la música tradicional, doncs va passar a ser ja una música amb una certa entitat, una música que va passar, de mica en mica passaria a ser una música de l'àmbit culte. Per tant, Juli Garreta i Arbós va ser un dels artífexs, potser no l'únic, però sí el més important, que va fer que la sardana es transformés de ser una forma únicament de carrer, diguem-ne per les festes, a ser una forma vàlida per interpretar en un escenari, com el d'avui o qualsevol altre. Per tant, va ser un dels artífexs que va crear, diguem-ne, la sardana culta, juntament amb Josep Serra i Bonal i alguns altres autors coetanis. I, per altra banda, una altra transformació seria que la que representem, en certa manera, i és que fins a finals del segle, fins als anys 80 del segle XX, les cobles estaven formades únicament per homes, per gènere masculí. Va ser a principis del segle, a principis de la dècada dels 80, quan, mica en mica, les dones ens vam anar incorporant a la cobla. Actualment, ja dic, potser després, amb l'adveniment de les cobles juvenils, va haver-hi un boom, després es va estabilitzar, i en aquest moment som un 20% més o menys, però bé, ja podem comptar que hi ha gent diguem-ne que les dones han arribat a oferir una qualitat remarcable i equiparable als nivells dels homes. I, per tant, aquest concert d'avui, diguem-ne, en certa manera, és testimoni d'aquesta doble transformació del gènere de la cobla. Esperem que us agradi. Té 3 parts. Començarem amb les sardanes, diguem-ne que oferirem el concert de manera cronològica i aleshores començarem ben bé amb la primera obra o la primera sardana que va compondre Juli Garreta, La Pubilla. Aquesta primera part la componen 4 sardanes. Aquestes 4 sardanes són del tipus que normalment s'estilava a l'època i que són semblants a les que podia haver fet un Josep Serra o altres autors. Normalment tenien influències dels balls de l'època. Normalment el seu títol era un adjectiu femení i normalment solien ser descriptives. Les 3 primeres seran això: La Pubilla, de l'any 1897, La Riolera, del 1898, i La Beata, del 1899. La quarta, la sardana es diu Griselda, ja té tot un altre caràcter i, tot i que la farem en el primer bloc, ja formaria part, diguem-ne, de les del segon bloc, que estaria a mig camí entre un i l'altre, i ja és del 1902. Doncs per tots vostès, La Pubilla, La Riolera i La Beata, i després la Griselda. I després passaríem a la segona part. Gràcies.